Bé, doncs bon dia, benvinguts a totes i a tots a aquesta roda de premsa que habitualment, com bé sabeu, apleguen aquestes dates i solem fer per a presentar definitivament a tota la ciutadania la programació de la 28a Mostra de Teatre d'Arts Escèniques de la Comunitat Valenciana. Com bé sabeu, inicia la mostra el dia 26 de maig i finalitzarà el dia 1 de juny amb 23 espectacles de diferents zones de tot el territori de l'estat espanyol i que ara Miquel Santamaria, director de la mostra, passarà a detallar-nos i a donar-nos dates al respecte de tots els espectacles que podrem disfrutar. També m'agradaria destacar que tots els espectacles estan allotjats ja dins de la plataforma de Ticket Alcoi i que totes les entrades ja es poden adquirir i que esperem que, com habitualment ve sent, siga un èxit la mostra, tant per a que tots els ciutadans puguen disfrutar del que amb molta dedicació, perquè enguany ha costat moltíssim, hem portat a terme, i a més que els professionals que vinguin a treballar i a donar a conèixer tots els seus espectacles disfruten de la nostra ciutat. Com ha comentat Raül, 23 companyies, 24 funcions, perquè en fa 2. Hi ha 7 funcions a l'aire lliure, 17 en sala, en 7 espais, de les quals 11 són estrenes o espectacles tan novedosos que tenen caràcter d'estrena, que només han fet alguna prova en alguna sala abans de vindre, com és normal. Hi ha teatre, hi ha dansa, hi ha circ, hi ha teatre itinerant de carrer, hi ha teatre musical, hi ha concerts teatralitzats. La procedència, una miqueta més de la meitat, són companyies valencianes i la resta d'altres 6 autonomies, Madrid, Catalunya, Aragó, Extremadura, Andalusia. Tenim una varietat, com últimament sempre la mostra, de procedències, País Basc també, els principals centres de producció de l'Estat, que en aquest moment n'hi ha alguns molt potents i de molt de treball en marxa contínuament. L'espai principal de la mostra és el Teatre Calderón. Acull 6 espectacles. Per cert, 4 d'aixòs espectacles que acull el Teatre Calderón estan en l'últim quadern d'espectacles recomanats que ha fet la Red Espanyola de Teatros en l'última assemblea que van tindre en Madrid l'altre dia, i això vol dir que estem al dia de les novetats que més interessa veure, perquè quan ixen aquests espectacles en aquest quadern vol dir que es recomana que es vegin per a programar-los a posteriori. Aquests espectacles són Merlín, Molière en la versió de sala, el Moby Dick, que encara no està de gira, i el de la nostra Solpicó, l'últim que ha fet, que és el que porta al coll, el Dancing with Frogs. A més d'aixòs 4, el Calderón també tindrà un espectacle de dansa sobre Guernica, on es juga una miqueta en la memòria d'aquella tragèdia que va complir anys el 2017 i la seva traslació a través del món de l'art plasmada en la dansa. O sigui, és un triple joc entre les arts escèniques, les arts plàstiques i la història que fa una companyia andalusa, Fernando Hurtado, que van portar aquesta selecció per aquesta obra del projecte en Màlaga, en la factoria Echegaray, que és una línia de producció que té l'Ajuntament de Màlaga. I tancarà la mostra i la programació de Calderón la gran producció. Vaig tindre l'oportunitat de veure, s'ha estrenat aquesta setmana en València, està en el Teatre Principal i estarà fins diumenge de la setmana que ve i després se'n vindrà al coll, o sigui, és acabar allí i vindre sent, i girarà molt poc perquè és tan gran que cabrà justeteta en el Calderón. Hi ha 10 actors per un equip de més de 30 persones darrere, entre els quals els actors són coneguts de l'escena valenciana. Està la nostra Rosana Espinós, que fa un paper magnífic. L'espectacle va sobre el drama dels emigrants forçats per la guerra a través del Mediterrani. És un mosaic d'escenes que van donant lloc a un puzzle complet que l'espectador té oportunitat de contemplar entre totes elles. Un muntatge impactant, en cap punt morbós,
i molt, molt, molt recomanable. Jo, a pesar de que el tenim a Alcoi, vaig voler veure-lo perquè volia saber fins a quin punt l'havia de recomanar. El recomane absolutament. I després, acabarem seriosos, però començarem divertits, perquè el Merlín de Gurruchaga, el paper del mag Merlín està fet per a ell. És molt divertit, és un teatre musical de qualitat, de gran format per a la família, no per a xiquets excessivament xicotets, més bé xiquets ja a partir dels 8 anys, una cosa així, i joves i adults, perquè és molt divertit. I és la mateixa companyia que fa uns anys es va fer gojar en Aladdin. Ara ha fet aquesta producció en més recursos encara, una productora de Madrid, i la veritat és que ells, que són valencians, els ha anat molt bé aquesta aliança, perquè és un espectacle molt bonic. Què dir de Molière? Molière és un espectacle inicialment de carrer, que es va endur un premi en Fira Tàrrega, que s'han dut premis en diferents fires, en diferents festivals, que ha girat ja per pràcticament tota Espanya, i en un moment determinat aquesta companyia valenciana, Maduixa, que ha estat moltes voltes en la mostra i que és segurament una de les més internacionals en aquest moment de l'escena valenciana, va pensar en traslladar-la a la sala, a una sala, refer l'espectacle, fer-lo una mica més llarg, on durava 35 minuts, ara en dura 50, i fer un disseny de llums espectacular. Esperem un tràiler de focus, a banda des que ja té el Calderón, o sigui, és espectacular, i 5 xiques damunt de sanques, de zancos, fan bàsicament el mateix espectacle que es feia en el carrer, que en Alcoi no el van poder fer perquè no teníem ninguna superfície plana adequada on pogueren fer les evolucions que fan. La plaça de dins era bona, però havies de treure tot el públic, totes les tauletes i a tots només cabien ells. Aleshores hem esperat que estigui la versió de sala disponible, que encara està molt poc vista, i ahir els tindrem el dilluns. Per cert, venen el dilluns perquè tenen una gira per Europa, que arrenquen dimarts, i venen d'una gira per Amèrica i abans d'una gira per Corea i per Àsia. I tenien el dilluns de descans. De compte de descansar vindran al Alcoi, o sigui que és d'agrair. Si passem al teatre principal, que funcionarà normalment en la mostra, com ha funcionat normalment en la mostra de teatre escolar fa unes setmanes, tenim també 4 espectacles molt boniquets. Willkommen Merkel, on també està Rosana Espinós, és una comèdia bàvara que diu una comèdia amable sobre situacions del dia a dia i equívocs al voltant del món dels polítics i la societat actual. Després tenim 2 espectacles més, Habitació 801 o Habitació 801, perquè en realitat és el títol en castellà, que és de teatre visual, i un familiar per acabar el divendres, que es diu Cailo. I entremig, el dijous estrena La Dependent, la companyia alcoiana, estrena l'últim espectacle, com sempre està fent últimament, que estrena la mostra d'Alcoi, Separeu-vos junts, un text de Gemma Miralles i dirigit per Pepa, la germana, i en un elenc d'actors valencians, entre ells una xiqueta que, francament, ha despertat curiositat del públic. Queden poques entrades a la venda. El principal no és gran, però no és normal tampoc que s'acaben tan pronte. Alguna n'hi ha, i a última hora posarem a la venda les que queden de les reserves no retirades en taquilla, com en totes les sales. El Teatre Salesians i, en part, el teatre del Centre Cultural i esta que hem dit abans del teatre principal és l'oferta per a grups escolars que té la mostra. Vora 2.000 places oferim enguany als escolars alcoians per a vindre a veure coses tan boniques com el Tambor de Cora, que és una història en la línia de lo que és l'inconformisme infantil, però des d'un punt de vista totalment entranyable, de bondat. I jo voldria destacar les 7 diferències també, que és l'últim espectacle que ha fet el Pont Flotant i ha anat molt bé en la seva estrena en València, al voltant també de la diversitat cultural i social que hi ha ara mateixa en el nostre món. I sobretot també volia destacar el viatge d'Ulisses. La companyia basca Gorakada estrena a nivell nacional en Alcoi, han fet una xicoteta gira en el País Basc i ens han reservat a Alcoi l'estrena. Gorakada és aquella companyia que va vindre per tancar la mostra de teatre escolar l'any passat, que va fer un Moby Dick sorprenent, que va
que va sorprendre gravíssimament al públic, començant pels professors, que se'n recorden, de fet estan preguntant-nos, són aquells? Sí. I ara han fet els viatges d'Ulisses, una de les principals companyies del País Basc, i estaran en el Teatre Salesians per a escolars. Evidentment, per nosaltres és un orgull que una companyia d'aquest nivell ens oferisca l'estrena a nivell nacional, i de fet hi ha alguns inscrits de Madrid que venen a veure-los, perquè encara no han tingut oportunitat de veure-les allí, i també venen a veure Moby Dick, que tampoc ha estat encara girant per Espanya, només que en Catalunya, que han fet alguna funció, i curiosament en València, on van estar també, perquè tenien també aquesta previsió, van estar 3 dies i mig, coincidint els nostres monòlegs cristians. Pràcticament, o sigui que d'Alcoi és molt difícil que ho hagi vist ningú. Després, en la plaça de dins, enguany compartirà el protagonisme del teatre a l'aire lliure en el passeig de Cervantes i en la plaça de Fernández de Carbonell. Al passeig de Cervantes farem 2 espectacles itinerants molt divertits, un d'una companyia extremenya, la direcció de l'humor és d'humor, és de pallassos, es diu Tanque Gurugú. Quan es vaig dir que en el coll hi havia un carrer que es deia Gurugú, em van sorprendre molt. I va sobre les fronteres, porten un tanque, un cotxe que està disfressat de tanque, i van clavant-se en el públic, i fent números d'humor. Ahí darrere està el geni, el pallasso esplèndid que és Tortell Poltrona, com a assessor d'esta companyia extremenya, que la veritat és que està girant per tota Espanya i està tenint bastant èxit en aquest espectacle, i el passeig de Cervantes és totalment adequat per a que correguen amunt i avall en el públic, que a les 6 de la vesprà segur que hi haurà en aquest espai el que hi ha. I el dia següent tindrem una companyia de Castelló, la FAM, que fa un espectacle sobre els llops de Wall Street, de Wolves, li han posat, i van en música, també, sembla ser que el teatre itinerant ara porten tots algun catxarro que roda, en música, un senyor dalt tocant la bateria, en música funky, i ells van disfressats també damunt de xanques, també van dient coses al públic, i en una cara de llop posada, per a fer més efectiu aquesta crítica als tiburons, o als llops, en aquest cas més ben dit, de les finances internacionals. La plaça de Ferrandis, l'espai que estem en aquest moment començant a coordinar i en mostres següents ho desplegarem a la Universitat Politècnica de Sidalcoi, farem un espectacle de circ divertit, d'equilibris, de cadires, ara cai, que ara no cai, que ara que puja el públic, a veure si... En fi, per a tota la família, i sí que sí, en el raconet que no pega sol de vesprada, i això serà el divendres, molt immediatament abans dels nostres que hem comentat abans. En quant a presència alcoiana, que sempre és una cosa que diem en aquesta presentació de la programació en Alcoi, perquè també toca, a banda de la dependent, també hi ha algun actor alcoià, Jordi Carbonell de la Teta Calva, després està Sol Picó, evidentment, tal com a coreògrafa, com a intèrpret, i valorem molt especialment que continuï ballant, perquè el que fa ella ho fa poca gent. Després, com a autora, Gemma Miralles, com a actriu Rosana Espinós, que hem comentat que estan 2 espectacles, i també, si parlem de tot, fins l'autora del cartell és alcoiana també, que és Juan Iruz, que la tenim així, i la intèrpret que apareix també, Rosana Espinós. Això sembla ser un triplet, però no sabíem que estaria en cap espectacle quan Juan hi va fer aquesta foto, que tampoc va ser cosa nostra, però ens alegra molt. La veritat és que ara en totes les programacions es parla de la presència femenina. La mostra no necessita dir-ho massa perquè és evident, hi ha 7 autores, 6 o 7 directores, entre tots els intèrpretes, que són molts, n'hi ha moltíssims que són dones també, hi ha espectacles de temàtica de gènere, i val a dir que un dels col·laboradors de la mostra d'enguany és un festival nou que s'ha obert en Madrid, en seu en Alcalá de Henares, però en tota la comunitat de Madrid, farà coses, que es diu Territori Violeta, que vindran les seves 2 programadors al COI per a veure l'espectacle que més els agrada de temàtica d'igualtat o de gènere, per a exhibir-lo després en el seu circuit del Territori Violeta en Madrid. És una d'aquestes col·laboracions que la mostra va fent i que poquet a poquet van quallant en complicitats i en possibilitats de portar al COI coses interessants i de que les coses nostres isquen també fora. El mateix passa en la nostra col·laboració en la Red Espanyola,
en la xarxa Alcover, que també té activitats internes així el dimecres i el dijous, que ja anirem detallant a mesura que vagin desgranant-se els dies de les activitats professionals. I en totes les entitats l'Associació de Gestors presentarà el seu projecte de la nova junta directiva. Hi ha reunions també més o menys informals de l'Associació Nacional de Distribuïdors. Tenim diversos tallers i oferta per als professionals, ja estem parlant de la coordinadora de fires, enquestes que farem al públic a Porta de Teatre per a un estudi a nivell nacional que va a fer-se i que es publicarà en el 2019. El COI ja s'ha integrat, serà de fet la segona o tercera fira on es faran, i la primera on es farà un debat intern tancat entre professionals que es diu Debate Futuro. La coordinadora de fires, en el suport de l'INAEM, del Ministeri de Cultura, està analitzant el mercat escènic actual de manera que es puguen previndre les coses que passaran no a massa llarg termini, que és molt incert, sinó a curt termini. Les coses van tan de pressa que és important saber què passarà en 3 i en 5 anys. I això és el que està estudiant-se, i el COI és la primera on va fer-se aquest tipus de reunions, i a partir d'ahir es faran en totes les fires de la coordinadora, en el suport de l'INAEM, per a que l'any que ve es pugui presentar un full de ruta que ens ajude a previndre les coses i a fer les coses millor i adaptades sobretot a la realitat de cada moment. Val a dir que el circuit valencià, que ara es diu Circuit Cultural Valencià perquè ja integra música i arts escèniques, torna a presentar el seu informe en el COI. No és que abans el presentara en un altre lloc, és que des que va deixar de presentar-lo en el COI fa uns anys no l'havia presentat de cap lloc perquè no havia fet informe. Els nous responsables, que des de fa 2 anys estan en la Direcció General de Cultura i la Direcció General de Teatre, van dir és important saber quin és el moviment de les companyies valencianes, quina és la inversió dels ajuntaments, de les diputacions, de la mateixa Generalitat. Anem a tornar a recollir les dades i evidentment ara que ja tenim les del 2017, les del 2016 estaven incompletes encara, les del 2017 ja estan completes, ja s'han analitzat i es presentaran en l'Àgora Escènica altra volta, com es feia fa anys, en la mostra del COI, que serà el seu punt de referència anual. L'Àgora Escènica continua sent, per tant, el lloc de trobada professional. Els 3 dies forts de fira són 29, 30 i 31, i allí hi haurà un seguit de presentacions i de reunions professionals per a els vora 200 inscrits que tenim en aquest moment. Tampoc creiem que s'inscriguin ja molts més perquè el termini ja l'hem tancat i només estem fent alguna excepció en casos molt puntuals. Això no vol dir que això són tots els professionals que venen. Això són els que s'han inscrits com a professionals bàsicament d'unes 120 sales, festivals o programadors o circuits, i després tenim uns 250 que són els que venen en les companyies. Clar, és que són 23 companyies i n'hi ha algunes que, si mireu en el catàleg, tenen allí 40 persones. Evidentment no tots venen al COI, no fa falta que venguen tots, però venen una gran part, també per veure quin és l'ambient, com respiren al voltant del seu espectacle. I després ja, entre premsa i algun altre representant institucional o professionals independents que són crítics i tal, unes altres 50 persones. Estem al voltant del que sol tindre la mostra, entre 450 i 500 persones de moviment. Ja estem enviant gent a dormir fora del COI perquè no, en el cas Corbaia no mos caben. Qui primer arriba té més bona habitació, això és com sempre. Després, una altra línia que continuem, perquè l'any passat ens va anar molt bé, és la dels premis. A banda de la convocatòria del Premi Ciutat del COI, que això té un punt i a part, però que sempre està una miqueta relacionat amb la mostra, si més no apareix en el catàleg, i encara que ara lliurement es faça a la tardor, però també volem deixar clar que existeix aquesta vinculació, es refereix als premis de la mostra del COI. Els premis de la mostra del COI van començar l'any passat com un reconeixement a les 2 millors companyies valencianes a judici dels programadors i dels professionals valencians, que fan una votació anònima i que, passada la mostra, ens diuen estos 2 són els espectacles que menys ens han agradat. L'any passat va ser el que girava al voltant de Carles Santos
i després Carinyo, de Pere d'Isla, que torna a estar enguany en lo de Vull com en Merkel, i que evidentment sí que era de veres que havia tingut coincidència de gustos, perquè aquests dos espectacles després s'han reconegut com a especialment interessants i estan tenint molt d'èxit en la seva gira posterior. Enguany no sabem quins dos seran, tornarem a fer l'enquesta interna i ja ho farem públic, li donarem altra volta a la calavereta aquella que, si se'n recordeu, l'any passat formava part del cartell, ara ja no forma part del cartell, però li hem fet algun retoc estètic i això serà altra volta el premi que se donarà a aquestes dues companyies a posteriori. Recordar una miqueta els col·laboradors de la mostra. Coorganitzen l'Ajuntament d'Alcoi, primus inter pares, no? La Generalitat Valenciana a través de l'Institut Valencià de Cultura com a coorganitzadora, en suport econòmic directe, no com a concurrència, tenim una línia nominativa. Després l'INAEM del Ministeri de Cultura, que en els últims anys està, encara no sabem la xifra d'enguany, perquè sabeu que els pressupostos de l'Estat estan encara un poc paraets, però tenim l'expedient allí i estan esperant a poder-ho resoldre per a dir-nos-ho. La Diputació d'Alacant, col·laboradora des de sempre de la mostra, i les dues universitats que en aquest moment estan en el cor, la Universitat d'Alacant, que ja té campus, i la Universitat Politècnica de València, que ja el tenia i ben gran, l'EPSA, que a més estem obrint en ells l'espai de la plaça Fernández de Carbonell de cara al futur. El pressupost més o menys està com l'any passat, voreja els 200.000 euros entre unes coses i altres, ahí entra tot, les taquilles, l'aportació directa de la Generalitat, l'aportació de l'Ajuntament com a partida mostra, com a flecos de programació del Calderón, en fi. I després, el treball de l'equip de cultura no està comptat ahir perquè no tenim tampoc una manera de comptar-lo, al ser funcionaris públics i treballadors habituals, diguem que tots estem fent de tot. I en quant a la despesa, el 50% més o menys se'n va en catxers, així es paga a les companyies. S'apreta en el sentit que es negocia el preu, posa l'allotjament si en rebaixes catxer, et vaig a buscar a l'estació del tren si estàs una nit menys, en fi, aquests tipus de coses que són habituals en tota aquesta classe d'esdeveniments, però a les companyies se'ls paguen, no venen gratis, perquè pensem que la gent que treballa ha de cobrar, fins i tot si arrisca part de la seva economia en posar en un punt tan delicat com és una fira, on els horaris i els espais no sempre són els òptims, però la gent ha de cobrar. Després hi ha un 30% del pressupost més o menys que correria a càrrec de l'Institut Valencià de Cultura i l'altre 15% estaria entre les taquilles, les xicotetes col·laboracions d'altres patrocinadors, l'INAEM, la Diputació i les dues universitats. La despesa, el 20% se'n va a equips, que enguany ens ha donat algun mal de cap, però no tants com pensàvem al final, menys mal, en quant a la seva contractació, un 15% en difusió i publicitat, impremta, coses d'aquestes, i l'altre 15% en despeses directes de sales, en les GAE, en despeses de ticketing. Són moltíssims els conceptes de despesa que té una fira i anem més o menys portant-ho tot avant com tots els anys. L'última cosa és que la taquilla centralitzada de cara al públic està en el Teatre Calderón i només s'obriran les altres taquilles en els altres espais, el centre cultural i en principal, una hora abans de cada espectacle, però tota la venda per internet està fent-se ja de fa dies. De fet hi ha algunes sales que ja estan bastant plenes i la resta està a disposició del públic en un horari especial durant la setmana de la mostra o en l'horari normal encara esta setmana en la taquilla central del Teatre Calderón. Destacar dos qüestions, el magnífic treball que fa el Departament de Cultura, tots units en una mateixa línia per aconseguir que això pugui ser una realitat, perquè la veritat és que es treballa moltíssim i ho haveu pogut veure ara mateix, hem posat fins els cartells així damunt la taula. I una altra cosa que també és molt destacable, la companyia La Dependent, companyia d'Alcoi, ha apostat també per a ja introduir a una alumna de l'Escola de Teatre, de l'Escola Municipal de Teatre, en la seva producció, i crec que això ja és una bona raó de que l'escola ha funcionat i ha donat el seu primer resultat, i esperem que siguin molts mesos que vagin donant de l'escola, ja no tan sols de gent que participe
nous espectacles, sinó també de nous consumidors de la cultura de la nostra mostra, i esperem que siga una mostra de l'agrado de tota la ciutadania i de tots els programadors que vinguen a la mostra de teatre.